Les tres paraules claus que jo diria que segurament compartim moltes infermeres, no? Seria l'ajudar, el cuidar i l'acompanyar, no? I tot això, doncs, poder-ho fer d'una manera transversal, tenint molt present que tots els professionals sanitaris, no només les infermeres, la comunicació és bàsica, no? Tenim molt a aprendre amb el tema de comunicació i que és importantíssim com nosaltres transmetem una informació en un moment donat, si volem fer un canvi d'hàbits, si volem acompanyar en un procés d'un diagnòstic d'una malaltia crònica, etc. I tot això és doncs, essencial. En totes les vessants de la infermeria, no només en l'assistencial, sinó en tot el tema de docència i de recerca, que també són pilars fonamentals i en què moltes infermeres hi estem treballant. Sembla un tòpic perquè de petita m'agradava cuidar i l'agraïment dels pacients a nivell assistencial, quan era infermera assistencial, doncs l'agraïment dels pacients i de poder ajudar-los. El que més m'agrada de la meva feina és compartir amb els pacients, ajudant-los i bueno, recomanant-los en la seva salut.